el cap de comunicació, el senyor Xavier Puig. Agraïm igualment la presència de tots els companys i companyes i amics i amigues de professió que també esteu presents, però en especial dels protagonistes d'esta nit, els i les homenatjades que esta nit premiem per la seva trajectòria. Una trajectòria dilatada, una trajectòria dintre del món de la comunicació que emmiralla els presents i futurs periodistes. Estem, sincerament, molt orgullosos de poder reunir esta nit a persones que sou tot un referent al territori i fora del territori. Recuperem la festa del gener del 2020, que és un reconeixement a les trajectòries de col·legiats, periodistes i comunicadors de les Terres de l'Ebre, de les quatre comarques de l'Ebre, i després donem la benvinguda als nous col·legiats i col·legiades. Una nit de la comunicació que és una festa dels periodistes de les Terres de l'Ebre. Fem abans una mica d'històric, una nit que es va estrenar l'any 2020, però que la pandèmia, com a la resta d'actes, va reduir el seu format en les últimes edicions i també va obligar a unir aquest acte amb el Premi de Periodisme. Actualment celebrem que hem pogut tornar a la normalitat i fer-los per separat. Així avui recuperem el sopar, que en tenim moltes ganes, tal i com es va fer en la primera edició. Una nit que representa un punt de trobada dels professionals ebrencs, alhora que també vol reconèixer la trajectòria de molts debatros, com apuntava abans el company Josep, un exemple a seguir a tots nosaltres i que heu marcat el camí del periodisme ebrenc. Efectivament, Sílvia, esta nit farem un reconeixement a la trajectòria professional de diversos companys i companyes que al llarg de molts anys hem escoltat a través de la ràdio, hem llegit a les pàgines dels periòdics i hem vist a les pantalles de les nostres televisions. Tot i que en un món globalitzat els reptes del periodisme ens porten cap a camins incerts, el cert i segur és que els objectius pels quals treballem tots i totes han estat, són i seran sempre els mateixos. Així és, informar amb veracitat i rigor, explicar el que passa a casa nostra per als de casa nostra i amb la vocació per fer arribar la veu del territori al conjunt del país. Perquè no oblidem que una de les nostres missions també passa per cohesionar les quatre comarques de l'Ebre i exportar la nostra realitat a la resta de Catalunya. És per això que el camí que han traçat els homenatjats d'aquesta nit ens ha de servir de model per continuar amb aquesta tasca. Jo crec que és bàsic que puguem fer nits de la comunicació com aquesta que es fa aquí a l'Ebre a Tortosa per reconèixer, d'una banda, les persones que tenen una trajectòria que és realment important i que, per tant, han de mereixer que en algun moment la mateixa professió, els mateixos companys, facin aquest acte de reconeixement i d'homenatge a la feina que han fet, perquè d'alguna manera o altra són el camí a seguir. El camí a seguir, entre d'altres, per les noves generacions, que són el talent jove, que és un altre dels premis que es lliura en aquesta quarta nit de la comunicació aquí a les Terres de l'Ebre. I sobretot el que és més important de tot, és que puguem tornar a celebrar una altra vegada tots junts aquesta festa. Jo recordo que vaig venir l'any 2020, va ser el primer acte que vaig assistir com a degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya, i després de venir la pandèmia, que ens ha evitat a tots plegats que durant més de dos anys ens puguem trobar, ens puguem veure les cares, puguem tocar-nos, puguem explicar què és el que ens passa i sobretot quina és la feina periodística. Esta serà precisament la primera part d'esta quarta nit de la comunicació, una jornada que també ens servirà per presentar el Premi Talent 2023. No cal dir que, a banda de tot el que s'ha exposat, hem de parlar també de professionalitat i de qualitat dels productes fets des de l'Ebre, com ho testimonien els diversos guardons que alguns mitjans i professionals del nostre territori esteu aconseguint. És per això que en el transcurs de l'acte també es farà el lliurament d'este Premi Talent 2023 en la seva primera edició. L'acte d'avui, i com ja és costum, també servirà per donar la benvinguda a les noves col·legiades i col·legiats de la nostra demarcació. L'actual Junta, renovada, ha aconseguit ampliar la família. Avui aquí reunida, gràcies a molt d'esforç, molta dedicació i moltes hores per posar el periodisme de les Terres de l'Ebre al lloc que li pertoca. És per això que demanem un fort aplaudiment per la Junta del Col·legi i la Demarcació, formada per Josep Baubí, Anna Ferràs, Jordi Duran, Marina Pallàs, David Benito, Oriol Gracià i sempre amb el suport de Rosa García. Ja havent fet aquesta introducció i sense més dilació, comencem amb la primera part de l'acte, que és, com dèiem, el reconeixement
als professionals, als quals se'ls valora per la seva trajectòria, per la seva, en aquest cas, dilatada trajectòria. Per donar justament aquests reconeixements, demanem la presència a l'escenari del degà del Col·legi de Periodistes, el senyor Joan Maria Morros, la vicedegana Núria de José, vicepresidenta del Col·legi a l'Ebre, Anna Ferràs, i el president Josep Bouvi. Comencem ara a llegir els currículums dels homenatjats i homenatjades d'aquesta nit. En primer lloc, demanem la presència de Lluïsa Bertomeu Sabater. Va néixer a Deltebre el 1972. Té realitzats diversos cursos en radiodifusió, televisió, publicitat, tècniques de veu, expressió oral i teatre realitzats entre els anys 1992 i 2005. El 2010 va obtenir un màster sobre gabinets de comunicació a la Universitat Pompeu Fabra. Va començar a col·laborar a Ràdio Delta, emissora municipal de Deltebre, el 1986 amb un espai de consells per a les mestresses de casa. Després de superar les proves d'accés, es va incorporar com a treballadora de l'emissora el 1992, de la qual va arribar a ser-ne directora entre el 1999 i el 2017. Ha estat cap de premsa de l'Ajuntament de Deltebre, també d'Arrossaires del Delta, membre del Consell de Redacció del Butlletí Municipal Desaigüe, corresponsal del setmanari La Veu de l'Ebre, i en televisió va començar presentant informatius a Tortosa Televisió l'any 1993, seguiria després el magazín Així com Així, a Visió 3, L'altra mirada i el magazín, a Canal 21, fins al 2006, i del 2017 fins al 2021 ha presentat els magazins Plaça Major, l'Estret de Magallanes i l'Illa de Flamencs a Canal Terres de l'Ebre, programa que va haver de deixar després de diagnosticar-li un càncer de mama amb metastasi òssia. Ha posat la veu a molts documentals i reportatges que s'han realitzat a les nostres terres. Entre els guardons que se li han atorgat, cal destacar el Memorial Ignasi Ponti del RAC 105 l'any 96 o el Premi Trajectòria dels Premis de Comunicació Local 2022 organitzats per la Xarxa de Comunicació Local. Lluïsa Bertomeu. Bueno, gràcies. Una paraula que trobo que es queda curta perquè, no sé, posa en valor quasi aquestes quasi 4 dècades de dedicació a la comunicació local, primer, i després penso que territorial, però també diu molt del que és el Col·legi de Periodistes, perquè jo no he estat mai col·legiada, perquè no vaig fugir en el seu moment, no vaig estudiar periodisme, però que em donen un guardó d'aquestes característiques diu molt de vosaltres, perquè vol dir que m'accepteu a la família i això doncs, també és tot un honor. I com deia el periodista, també escriptor i poeta, Gabriel García Márquez, diu que els periodistes teniu ara vosaltres, perquè jo estic a la banqueta, però bueno, si torno, diu que tenim el privilegi de poder canviar cada dia alguna cosa. Esperem que continuï així. Gràcies. Gràcies, Lluïsa, per les teves paraules. Seguim amb els premiats, en aquest cas ara Josep Garriga, i té 57 anys i és fill de Gandesa. Molt abans de marxar a Barcelona per estudiar periodisme, a la seva localitat natal va ser un dels membres fundadors de l'emissora municipal i de la revista mensual Alhora. Després de passar per la Universitat Autònoma de Barcelona, va començar a exercir de periodista al diari de Tarragona com a redactor de successos i tribunals. L'any 1989 va iniciar-se el diari El País com a corresponsal a les comarques tarragonines i l'any 1992 va donar la volta a Espanya seguint la torxa olímpica. Al setembre d'aquell any, després dels Jocs Olímpics, va marxar a Bolívia amb una ONG dels Salesians. De tornada, va treballar al diari Avui a Tarragona i després nomenat director del ja extint Nou Diari. El 1995 es va fer càrrec de la campanya electoral de l'alcalde Joan Miquel Nadal i al finalitzar va tornar al País, ara ja a Barcelona, com a redactor de política.
El 2009 va marxar a estudiar a Nova Zelanda i a la tornada va ser nomenat director de premsa de la companyia aèria Spainair. Allí conegué a Jordi Joan, actual director de La Vanguardia, amb qui l'any 2011 van fundar l'agència de comunicació Vitamin. Aquesta feina el va portar a treballar durant un temps al Parlament Europeu. El 2017 va passar a la companyia Agbar com a responsable de relacions amb els mitjans. Dos anys després va ser destinat a Xile a la seva filial Aguas Andinas. Allí va ser nomenat director de comunicació estratègica del grup Agbar al País Andí. Des de fa poc viu a Gandesa, on treballa com a autònom, però ja amb una mica de condició de prejubilat. Com afirma en el seu perfil de Twitter, després de donar la volta a mig món, ha decidit tornar al poble, a la seva terra alta, i prendre's la vida amb més tranquil·litat i amb menys estrès. El rebem amb un fort aplaudiment. Ulleres i ho porto escrit, el que haig de dir. Només seran 4 minuts perquè us volia dir unes quantes coses. ¿Vale? Primer de tot, abans de tot, agrair a la delegació de les Terres de l'Ebre, del Col·legi de Periodistes, aquest reconeixement a la meva tasca de, com a periodista després de més de 35 anys dedicat a aquest ofici, que no una professió. De veritat, moltes gràcies de tot cor. Jo, com molts de vosaltres aquí, em considero un afortunat. I potser més que un afortunat, pot ser un privilegiat. Perquè de petit jo volia ser periodista. ¿Vale? Ja vaig començar escrivint al diari de l'escola, com fèiem 6è, 7è i 8è, que fem un diari amb el que alguns no sabran què és, però els més grans que sí, era una multicopista. ¿Vale? I bueno, estava decidit a ser periodista, vaig estudiar periodisme i també volia treballar al País. I vaig acabar treballant al diari El País durant més de 15 anys. I a més, no només treballava al País, sinó que em deixaven publicar el que volia i a sobre em pagaven, i la veritat és que llavors se pagava molt bé. Com deia el director, un director d'aleshores del diari El País, en vez de cobrar, el que hauríeu de fer és pagar-nos per haver complit els vostres somnis. Al País vaig obrir portades, vaig publicar unes quantes exclusives també, i la vaig cagar alguns cops, ¿vale? Perquè els periodistes, al contrari del que moltes vegades ens exigeix la gent, ¿vale? No som infal·libles i també podem fotre la pota. Ho vaig fer quan El País era el diari més venut i més influent de tota Espanya. Penseu que els diumenges podíem arribar a vendre 1,5 milió d'exemplars i ara doncs, potser no deuen tindre ni 90.000 exemplars diaris. Allí vaig fer periodisme, perquè com tots sabeu no és el mateix ser periodista que exercir de periodista. I vaig plegar molt a contracor quan El País va deixar de fer periodisme. Va ser el moment en què l'empresa que l'editava acumulava un forat de més de 5.000 milions d'euros per culpa de la ludopatia bursàtil dels seus directius. Malauradament no tinc el copyright d'aquesta frase de la ludopatia bursàtil. És propietat d'un gran amic meu i millor periodista, un dels millors periodistes que ha tingut aquest país, que és l'Enric González. Este fet no va ser, lo del País, ni molt menys exclusiva del País. La majoria de mitjans van deixar de fer periodisme quan a les redaccions el poder va passar de les mans dels directors a la dels gerents. Perquè la independència informativa va estretament lligada a la independència i solvència econòmica del mitjà. Ho dic perquè el periodisme per a mi se sustenta en dos potes i té dues missions. La primera és la de fiscalitzar el poder, sigui polític, social, empresarial o econòmic, i la segona, la seva vocació de servei públic. Comprenc, i no ho critico, que des dels mitjans de proximitat com naltres sigui complicat complir aquesta comesa de fiscalitzar el poder, per molts motius,
per la dependència econòmica de la publicitat o de les ajudes públiques, per la denunciable precarietat laboral i salarial de la professió, per la mateixa ideologia dels mitjans, en sent com som conscients de qui ens paga la nòmina a final de mes, per la falta de temps, o per una raó tan humana com el sentit comú i el fet de viure en pobles on ens coneixem tots, o simplement pel resultat de posar a la balança els pros i els contres de publicar una notícia. Però l'altra pota, la de servir públic, no la podem ni la podeu abandonar. Al mes de novembre, quan vau vindre Gandesa a lliurar els Premis de Periodisme, vaig fixar-me en dos de les persones guardonades. La primera, una jove periodista del diari Tarragona, la Marina Pallàs, per un reportatge, es crec, sobre la mare del general Cabrera, i l'altre premi a l'equip de la Plana Ràdio de Santa Bàrbara, sobre la cobertura informativa, però sobretot per fomentar el debat entre la població sobre la instal·lació d'una planta de compostatge al poble. I vaig pensar tot orgullós, mira, no tot està perdut. Perquè per fer periodisme, per fer bon periodisme, només cal una cosa, que detrás, darrere, de cada notícia, només hi hagi un gran professional. I els grans professionals els podem trobar a Madrid, a Barcelona, però també a Tortosa, Santa Bàrbara, la Ràpita, Gandesa, Amposta o Flix. Per tant, moltes gràcies per aquest reconeixement, però també felicitats a tots els premiats per la vostra professionalitat. Que passeu bona nit. Continuem amb la següent homenatjada, en aquest cas Carmele Marchante. Ha treballat en la pràctica totalitat de mitjans escrits i radiofònics de Barcelona. A finals dels anys 80 es va traslladar a Madrid, on va començar a treballar en Radio Televisió Espanyola, al programa Informe Semanal, Antena 3 també, a Telecinco, així com a canals autonòmics. I tot això sense abandonar els mitjans escrits, tant diaris com semanals. Als anys 90 li fou concedida la prestigiosa assignació Fulbright per estudiar a Washington, becada per la Universitat Hongaresa de Debrecen. Ha estat també cofundadora de la revista Ajo Blanco, directora del setmanari Stars, feminista declarada, va fundar la Tribuna Violeta, la primera publicació de l'Estat espanyol en premsa escrita sobre feminisme, a més també d'una pàgina sencera a El Noticiero Universal. Promotora del grup La Mar a Barcelona, igualment el 1993 va constituir a Madrid el Club de les 25, format per dones professionals de diferents àmbits que lluiten per la igualtat, contra el terrorisme masclista, els ventres de lloguer, l'abolició de la prostitució i el llenguatge sexista. Forma part de dues loges maçones femenines. El 2014 va fer la campanya de Junts pel Sí en les eleccions al Parlament de Catalunya i actualment escriu al Huffington Post i al diari La Última Hora. Col·labora, a més, com sabeu, als programes Espejo Público d'Antena 3 i al Tot es Mou de TV3. Carmele Marchante. Vale. Bona nit a tothom. No, m'encanta estar que estigui aquí i surten les fotes. Bona nit a tothom. Jo no he preparat res, però el que acaba de dir el Josep Garriga lo subscribo totalment. La premsa en aquests moments està totalment dividida, està totalment pagada, els grups de comunicació estan al servei dels grups polítics, i aquesta és la meva crítica. Per l'altre lloc, estic molt contenta, molt feliç d'estar a Tortosa, que es faci un reconeixement meu que no m'ho podia imaginar mai a la vida de la vida de la vida. I el meu feminisme sempre per davant. Vull fer un recordatori de les 49 dones mortes l'any passat a l'Estat espanyol, 11 de les quals van ser assassinades al mes de desembre i 4 en el que portem de mes de gener. Vull dir que la meva lluita per la igualtat i dintre del feminisme
tant des del periodisme com des de la meva vida personal i professional, és una cosa que vull deixar aquí com una semilla, una mica espolvoreada, per a que vos interesseu, per a que vos prenguésseu consciència i per a que el discurs quede aquí i sigui difundit. Parlo molt mal tortosí, parlo molt malament català, perquè tinc aquesta mescla dels 12 anys que vaig viure aquí i després me'n vaig anar a Barcelona. Però estic molt feliç, moltes gràcies, mua, a tothom. Ciao. Sí, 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 per a mi és un plaer, és un honor que a Tortosa, a la nit de la comunicació i a la Casa dels Periodistes, pues, facin aquest reconeixement a les persones que estem treballant a la premsa, als mitjans de comunicació i que som d'aquí. Res més, estic molt contenta, no hi ha res més a dir. La sensació és patètica, perquè el periodisme ara és espectacle, està comprat pels partits polítics. Jo sóc letal perquè dic la veritat i sóc independent i ho puc dir. I està el bloc de la dreta i el bloc de l'esquerra. I persones de periodisme independentes n'hi ha molt poques. N'hi ha, però molt poques. Des de fa molts anys estic al feminisme, a Barcelona, a Madrid, a tot arreu, lluitant per la igualtat entre les dones, els homes. Ara estem en un moment molt difícil perquè hi ha molts assassinats de dones. L'any passat van ser 49, 11 solament el mes de desembre, i en este gine ja en portem 4. Això és una cosa que la societat té que prendre un acte de contrició per a saber que realment estan matant a dones i que l'educació és l'única forma, l'única manera que hi ha d'acabar en aquesta situació. I l'educació és vital per al feminisme també. És el torn de Ramon i Emèlia Miravall. Comencem destacant la trajectòria de Ramon Miravall i Dols, que va néixer a Roquetes el 1940. Llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona i en Filologia Clàssica per la Universitat Autònoma de Barcelona. Va treballar a Ràdio Tortosa entre el 1959 i el 1966, a excepció del període en què va haver de fer el servei militar obligatori. També va col·laborar dintre de la premsa comarcal ebrenca i barcelonesa, motiu pel qual l'any 1978 se'l va anomenar periodista de l'any de la província de Tarragona. La seva etapa radiofònica va estar marcada per ser locutor de programes tan coneguts com Cantando al Trabajar, que s'emetia des de Tortosa en emissió matinal, i des del centre emissor de Vinallop en sessió de tarda, els discos dedicados en l'emissió dels caps de setmana i el programa dominical Música i concierto a la hora de l'aperitivo. Ramon Miravall va encapçalar una nova etapa de Ràdio Tortosa en la que compartia la conducció de programes amb nois i noies de la seva edat. Una generació, la de la postguerra, que ell mateix reconeix, portava molta empenta i que va marcar un nou tarannà en la manera de fer i d'escoltar la ràdio. A més, va entrar a les cases ebrenques, la música dels 60, des del duo Dinàmico fins als Beatles, els 16 jutges i la nova cançó. Emèlia Miravall va néixer a Roquetes al 33, 7 anys abans que el seu germà. Emèlia va ser la primera locutora de Ràdio Tortosa l'any 1952, moment que aquesta emissora va començar la seva pròpia programació. Les seves primeres intervencions radiofòniques foren la conducció del programa Discos Solicitados i un programa de música i de varietats, fent parella amb un locutor madrileny anomenat Fernando. Anys més tard, al voltant de 1954, aquest programa passaria a anomenar-se Cantando al Trabajar, sent conduït per Emèlia i Joaquim Marín. Als voltants de l'any 55 sorgirà un nou programa infantil, anomenat Emissió Infantil, conduït íntegrament per Emèlia Miravall. Emèlia Miravall va ser la locutora principal de Ràdio Tortosa des del 52 fins al 57. El 59 va retornar a Ràdio Tortosa durant l'any que havia de fer el servei social obligatori de la secció femenina, un tràmit que va ser necessari per a poder obtenir el passaport i així poder marxar a Londres, on va viure a partir d'aquell moment. Avui excusem l'absència de l'Emèlia, però demanem la presència de Ramon Miravall, que recull aquests premis, un per l'Emèlia i l'altre pel Ramon. El rebem amb un fort aplaudiment.
Mateu, i este és lo de Sant Germano, que estàs ajudat per la casa. Si vols dir unes paraules, Lucas. Gràcies, és el que puc dir, moltes gràcies. Ha sigut una sorpresa molt agradable i que l'accepto molt cordialment. No podia imaginar-me que per aquells anys de ràdio pogués passar una cosa així. La ràdio us he de dir que he fet molts oficis a la meva vida, però la ràdio va ser un temps i una feina que m'ha quedat profundament gravada i ha sigut la feina més que he fet més a gust de tota la meva vida. I ho recordo en certa enyorança. Vaig començar els temps de la ràdio en uns moments d'una relativa decadència i els programes que feien i sobretot la connexió amb ma germana a Londres me permetia estar al corrent de tota l'avantguarda de la música dels 60. Va ser una època que irrompíem a la vida pública aquella gent que havíem nascut després de la guerra. I va ser una experiència inoblidable, profitosa i que va canviar la societat en aquella nova generació. M'hauria agradat que hagués estat ma germana aquí. Ella va començar a la ràdio, ho vaig viure, l'any 52, i la ràdio era una altra cosa i sota unes altres condicions. Però la gent s'ho va agafar de tal manera que anaves pel carrer i seguies els programes que feien a la ràdio. Vull dir que la ràdio ho era tot perquè obria uns nous marges de llibertat i a la vegada irrompíem la generació de la postguerra i canviàvem aquesta societat ocupant càrrecs, fent activitats que no es feien abans, que abans no s'atrevien, pot ser que per temor, però que van ser decisius en tota la vida que seguiria. Queda molt agraït per aquesta atenció que heu tingut, no me l'esperava sincerament i em fa molt content. La ràdio, els anys de la ràdio continuen vivint en mi i la recordaré en tota la vida perquè van ser uns temps deliciosos, diferents i com mai m'hauria trobat en cap classe de treball. Me vaig especialitzar només a la ràdio en feines de música, el que us deia que m'eren molt molt fins, sobretot, i a la vegada perquè tenia la informació de primera línia de la informació que m'enviava ma germana en revistes i tal des de Londres i va ser possible la irrupció de llevar tota la música declarada d'interès nacional i entrar en el nou món de la música que revolucionaria definitivament tot allò que havíem conegut fins al moment. Ara no m'esperava una cosa així, estic molt content per l'atenció, me sento molt honrat i us agraeixo la vostra presència i el vostre agraïment. Me feia un apunt l'amic Conrad que hi havia un programa també molt destacat, que no l'hem dit al repàs de currículum, que es deia Ruta 45, me dius, no, Conrad? En fi, aquí queda apuntat. Continuem amb més homenatges, en aquest cas al senyor Josep Parrot. Va ser un dels pioners de Ràdio Amposta. Un dia, acabat d'arribar de l'Emili, va passar per davant del primer local on estava ubicada la ràdio, al carrer Sant Joan, Amposta, i va preguntar què feien allí. Li van dir que allí feien ràdio i de seguida es va oferir a col·laborar. Va fer diferents programes, durant molts d'anys La Hoja de l'Almanaque. En diumenge al matí va fer també A la plaça hi ha sardanes, però el programa que el va fer més popular va ser Parlem-ne, on tenia quatre corresponsals, ho podem dir així, tenia quatre corresponsals de les diferents barriades d'Amposta que l'anaven informant cada setmana del que passava. Parlem-ne també el va fer durant anys a Ràdio Ebre, a la cadena SER. El programa durava una hora i el feia de dilluns a divendres. A partir justament d'aquest programa es va crear el grup de poesia Els Trobadors de l'Ebre i fins i tot es va editar un compact disc de la Rissa, on es van gravar a la gent que va voler participar les seues particulars maneres de riure. Sempre va fer ràdio desinteressadament, sense cobrar.
Josep Parrot és una persona estimada pel poble, ha fet també moltes entrevistes destacant habilitats de la gent i valorant els seus treballs, un aspecte este que forma part ja de la història de la ciutat. De fet, moltes de les entrevistes de la ràdio les va aprofitar i les va publicar a la contraportada de la revista Amposta amb el títol «Avui li toca a vostè». Este format d'entrevistar gent molt coneguda del poble i amb el seu toc d'humor també el va traslladar a la tele amb el programa «Conegudíssims». Josep Parrot va néixer l'any 1939, farà 84 anys al febrer, va començar a fer ràdio als 22 anys i va estar fent ràdio fins als 75 anys aproximadament. Josep Parrot. No s'extralimita, no estigui massa ratet, que tenen que passar molts. Bueno, se sent bé? Sí, sí, se sent bé. Jo també, també ho sento, també. Bueno, aquí tinc, jo tinc les poesies aquí, les que he anat fent jo, perquè resulta que no ho sabia i sóc poeta. I tinc el pa blanc, una poesia que es diu El pa blanc, i llavors, per no anar voltant fulles, ai, en vez de portar-ho tot arreglat, ara aquí... Sí, això és el que ha dit ell, que jo vaig fer la hoja de l'almanaque, perquè primer entro a Ràdio Amposta a dir, a veure, què puc fer aquí? Diu, home... Diu, mire, nosaltres li donarem 100 pessetes cada mes i vostè vingui tots els dematins i faci el que vulgui. Dic, bueno, doncs faré el que voldré. I el primer que se'm va acudir, avui, dia 8 de desembre de l'any que sigués, pues, va néixer fulano, vam fer... bous al carrer Major que no se n'havien fet mai. Bueno, totes les coses vaig preparar-les per a poder-les dir de tot una cosa tras de l'altra. I vaig fer la hoja de la manà que tenga usted suerte, amigo, que la pagava, este, sí, este mos pagava el senyor Gigons, que potser el deveu recordar, un fotògraf que va estar al carrer Major d'Amposta. I, pues bueno, este va fer un... mos pagava per a que féssim que tenga usted suerte, amigo. Llavors vaig fer Tu Mabó. Tu Mabó era un programa que en aquell temps estava molt de moda lo Twist, estava molt de moda lo Madison i estava molt de moda la Bossa Nova. I per això era Tu Mabó, que era el programa. Llavors, a la plaça de Sardanes... pues, vaig tenir el que fer perquè quan sortien de missa o de l'església, pues, a la plaça pues, van dir que des de l'Ajuntament podien fer sardana, li vam demanar a l'alcalde i l'alcalde de content feu el que vulguéssiu. Bueno, llavors vaig fer de 10 a 11, me vaig inventar perquè llavors ja no sabia què fer i dic, pues, bueno, Parrot de 10 a 11. Llavors vaig fer... també un altre programa que es deia Ja està aquí, Parrot. Llavors un altre, Parlem-ne. Diu, home, diu, però això... però és que jo anava pel poble i per allà en una cantonada em deien Parlem-ne! I passava un altre carrer, Parlem-ne! I tots vaig ser el tio del Parlem-ne. Doncs bueno, doncs Parlem-ne. Llavors vaig fer un altre programa que es deia... bueno, estos ja passem a la tele.
I ara vos contaré una anècdota, perquè ara ja no la porto, però resulta que vaig fer tele i vaig inventar-me un programa que es deia Conegudíssims. Conegudíssims. Bé, i faig el primer, m'assento al puesto que em tenia que assentar per a fer la primera sortida a la tele, i resulta que quan estava a punt de sortir, jo tenia una dent aquí davant, ara no, ara les tinc totes ben posades, però de les meues, que m'anaven caient, i quan me diuen, va, surt, pam, me cau la dent. I jo tenia que sortir aquí dalt. Bueno, com ho farem? I vaig pensar que tenia que anar dins, perquè com que de pèl no n'he tingut mai massa, bueno, primer tenia una pela d'ombrera que déu-n'hi-do, però després va anar caient, i els vaig dir, tinc que anar dins al lavabo perquè me vull pentinar una mica. I bueno, me van acompanyar, vaig anar dins al lavabo i vaig així, i la dent a la butxaca. I bueno, i surto, l'anècdota coneguda que vosaltres no la sabeu és que quan arribo a casa, la meva mare, que llavors jo no era casat, me diu, pues tu no tenies una dent aquí davant? Bé, però ara la porto a la butxaca. Bueno, coses així. De 10 a 11 vaig fer perquè feia això. Llavors ja està aquí Parrot. Era un programa per a dir que començava jo. Parlem-ne de l'Ajuntament. Llavors, lo de la dent, parlem-ne en quatre... Vaig inventar quatre corresponsals. Això va ser un invent molt bo, que no els hi agrairé mai prou, que vaig posar un corresponsal a cada punta d'Amposta. I jo, des de la ràdio, me posava en contacte amb el corresponsal del barri Sant Cristòbal, per exemple. I aquell mos contava el que havia passat al barri Sant Cristòbal durant la setmana. Llavors me n'anava a l'altre corresponsal, que era a la punta del Grau, que diem nosaltres, dalt de tot el Grau. I aquell me contava el que havia passat a la seva rodalia a la punta del Grau. I així, doncs, els quatre corresponsals, una xica al barri Sant Cristòbal, Maria, que estava allà baix en un lloc que no sabíem ni on vivia tampoc, però mos contestava i mos informava de lo que passava a la seva rodalia. I llavors el Grau 1 i Marina de Dios, que ara me sembla que mos ha deixat ja, se la van emportar. Bueno, Marina, al centre, esta mos informava del que passava al centre. I així vaig inventar-me tindre un corresponsal a tota Amposta. I ja vaig tindre el programa fet, menys mal. Llavors, el Grau, Marina de Dios al centre, i aquí, pues, ara vos diré una poesieta per no fer-ho llarg, perquè jo m'estiria aquí fins demà de matí. Sí, la veritat. Moqueta de corbar. És que, claro, és que sóc tan tonto que resulta que aquí tinc la cagarada d'un gos, una poesia, que fa bonic aquí que diu, arribo a la porta d'entrada, baixo, això és quan anava jo venent llibres, que primer vaig vendre llibres pel poble, he fet de tot, hasta he fet de sastre. Diu, arribo a la porta d'entrada, baixo del cotxe corrent, i com vos ho estic dient, xafo una cagarada, llimpio el peu xafant la cera, però a l'aixecar i mirar veig que baix encara en queda,
impossible de fer la venda a pesar d'anar dutxat, degut a l'olor que molla el que sense voler he aixafat. Entro al cotxe enfurismat pensant quina mala pata. Busco algun descampat i em poso a llimpiar la sabata. Per fi, quan puc parlar en ella, em diu que aquest moment surt perquè sa mare ha caigut enfonsant-se una costella. Quedem que demà a les 9, a les 6, en tornarem a parlar. Torno a marxar del pis, tot somiant en demà. Ja són les 6 de la tarda, a punt de fer una gran venda. Això és de quan jo anava venent per les cases. Agafo una forta empenta i espero que Déu en guarde. Ara mateix ha marxat, em diu el de l'oficina. Jo penso, ai, tardarà només un quart. Com que ha de tornar prompte, espero esperar-la, he pensat. Però sense dar-me en compte, ja s'han fet les 7:15. Arriba corrent i de pressa, i quasi sortint-li fums, i em diu, en delicadesa, que en parlarem el dilluns. El dilluns al dematí jo a tornar a anar-hi, ja que avui, sense patir, vendré un gran diccionari. Ja està firmat i lligat. Això és un consol grandiós, encara que hagi aixafat la cagarada d'un gos. Ara m'han fet. Ara tinc que plegar. Jo estiria fins al dijous, però tinc que plegar perquè diu que n'hi ha d'altres que volen dir coses que no són tonteries. Espereu-vos. Ja veureu. Només vos diré esta d'una pubilla. Les pubilles de l'aiguat. Va haver-hi, mira, sempre havia sentit dir, sense una mica d'esglai, que el tindre una pubilla a casa no se m'olvidaria mai. Aquesta història tan trista ara la vull relatar, per als que no l'hagin vista no li tinguin que contar. Eren les 10 de la nit, d'un dia una mica estrany. La presentació s'acostava i jo ja dic, plovisquejava. Posats tots en fila índia, passem el carrer Major. Darrere, la musiqueta. Ja ens banyem una miqueta. Davant de l'hotel de Carlos, encara ningú diu res, però la veritat sigui dita, ja ens banyàvem molt més. No sé qui va ser el valent que va sortir esparverat, però el seguí tota la gent davant del vell sindicat. En qüestió d'alguns segons, quedava tot destrossat. Tothom per baix dels balcons i començava l'aiguat. Una pubilla banyada, jo no l'havia vist mai. Ara que l'he contemplada, quasi m'agarra un esglai. El pèl estiregassat, les mans aixecant la falda, el vestit empastifat i encara de malhumorada. Com que l'aigua no parava, preníem la solució, que amb cotxe o a pata brava, fer cap tots al pavelló. Al pavelló de fires es va fer-se l'elecció. Assentats, sense cadires, vam elegir la millor. Tenim pubilla de l'any. Per fi ja l'havem trobat. S'anomenarà enguany la pubilla de l'aiguat. I ara plego perquè este de detrás fa rato que m'estira el braç. Per on m'envien? Per aquí baixarem. Ojo en caure. Baixaran i la trauran. L'acompanyem en un altre aplaudiment, no? Aplaudiment merescut, merescudíssim. Seguim amb més reconeixements, en aquest cas seguim amb posta. Manel Ramon va néixer a la capital del Montsià el 1960, ha realitzat estudis de Medicina i Dret i cursos de ràdio amb l'Associació d'Emissores Municipals de Catalunya. La seva trajectòria al món de la ràdio va començar el 1983 com a cap de musicals d'Amposta Ràdio. Posteriorment va ser director de la revista Amposta, director d'Amposta Ràdio i director de la cadena SER Terres de l'Ebre.
També ha exercit de cap de premsa de l'Ajuntament d'Amposta i cap d'informatius de MUTE. Durant 20 anys també ha estat president de la Federació de Ràdios Locals de Catalunya. A banda, també ha presentat diferents programes a les televisions locals del territori, Canal 21 i Canal Terres de l'Ebre, i va ser corresponsal de l'agència EFE a les Terres de l'Ebre. Actualment és director d'Amposta Ràdio i soci de la productora de televisió Delta Media. Manel Ramon, un fort aplaudiment. Bueno, pues ha estat una nit de moment reivindicativa, per tant ja no farà falta reivindicar. Ha estat una nit de monòlegs de Josep Parrot, per tant no farà falta fer un monòleg, sinó el que faré és tirar per una mica de la meva trajectòria vital, perquè jo no anava per a home de ràdio. Però ja quan estudiava aquí a l'Acadèmia Cots, que feia banca i tècniques comercials, estava molt prop de Ràdio Tortosa, l'Acadèmia Cots estava molt propet del carrer d'estava Ràdio Tortosa, i un dia vam anar jo i una altra persona a veure Ràdio Tortosa, i estaven el Jordi, ese dia Jordi Tarte, i la Conchita Panicello fent Cantando al Trabajar. I jo vaig veure allò i vaig dir, ostres, però això és xulo, poder parlar per un micro, que et senti la gent, transmitir, no sé, connectar, empatitzar. Bueno, així van passar els anys. Després, quan em vaig anar cap a l'Emili, se va ficar en funcionament Amposta Ràdio, i un dia presento una maqueta, diu, tu tens veu d'FM? Dic, i això? Diu, sí, tens veu d'FM, podries fer alguna cosa a la ràdio. Bueno, i així va començar de broma, fins que vaig fer cap a Ràdio Amposta, i allí va començar la meva vida professional de la ràdio fins al dia d'avui. Precisament, el proper mes de febrer farà 40 anys que em vaig ficar davant d'un micro. Per tant, n'he passat unes quantes, he vist a tots els colors, he estat a tots els ajuntaments democràtics des que es va arribar la democràcia a Amposta, he viscut moments molt bons, notícies transcendentals per a la ciutat, per al territori. Recordo una època amb moltes notícies destacades, entre elles la van cobrir llavors Josep Lluís Villa, Josep Maria Arasa, l'atemptat d'ETA a Sant Carles de la Ràpita, no sé si vos recordeu, també en Ximo Rambla, tot de la nostra quinta, més o menys, més o menys. Josep Maria Arasa, recordo que va vindre el jovenet de la ràdio, en Melena, estava estudiant llavors i ja fèiem unes preguntes perquè estava fent un treball de carrera, no? Llavors jo recordo aquell fet molt destacadament. Bueno, de fet, la ràdio ha sigut la meva vida, ha sigut la meva trajectòria vital, m'ha ajudat a créixer com a persona, perquè la ràdio et permet conèixer molta gent, parlar amb molta gent i parlar de moltes coses, i al final sabem una miqueta de tot, potser no sabem de res, però sí, això et crea un fons personal i també et conforma com a persona. Per tant, la ràdio ha sigut la meva vida i estic molt, molt orgullós de que així hagi estat. Em queda poquet, ja aviat me jubilaré, espero que sigui més pront que tard, perquè tot i que m'agrada molt la ràdio, també vull estar ja a casa, la meva família ha tingut molta paciència amb mi, molts anys de president de la Federació de Ràdios Locals de Catalunya, anant 2 o 3 vegades la setmana a Barcelona, quedant-me moltes vegades fora de casa, ara tinc 2 netets, un netet i una neteta, la meva dona amb uns fills, i vull viure la vida també a prop dels meus. Agraeixo al Col·legi de Periodistes que m'hagi fet aquest reconeixement, al seu president, al president també del Col·legi de Periodistes de Catalunya, a Maria José, que m'ha entregat el premi, també a la vicedecana, que està aquí darrere. I res més, donar-vos gràcies i a l'enhorabona a tots els que han estat també reconeguts avui, igual que jo. Moltes gràcies, viva la ràdio, viva les Terres de l'Ebre. I continuem amb més noms, propis. En aquest cas, el de Pepe Rodríguez. És llicenciat en Ciències de la Informació, doctor en Psicologia. Va començar la seva carrera professional com a periodista al Grup Z l'any 1977. Té publicats més de 300 reportatges en premsa, ha treballat amb diferents responsabilitats i funcions a programes de Televisió Espanyola, de Catalunya Ràdio, de TV3, de Telecinco, del Canal 9, de Ràdio Nacional d'Espanya, d'Antena 3, de Onda Cero, Onda Cero Ramblas, de RAC1, de City Televisió, de Com Ràdio, de Vuit TV, de IB3 o de Punto Ràdio, entre d'altres. Membre fundador de l'Associació de Fotògrafs Professionals de Premsa i Mitjans de Comunicació de Catalunya, així com també membre fundador, vicepresident, tercer i tresorer
de l'Associació Reporteros Sin Fronteras. Des del 2008 i fins a l'actualitat ha exercit de professor a la Facultat de Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona, on ha impartit diverses assignatures del grau de periodisme i màsters. Ha ocupat diversos càrrecs universitaris i actualment coordina el màster universitari en periodisme i innovació en continguts digitals i imparteix l'assignatura de periodisme d'investigació. A més, coordina les pràctiques externes del grau de periodisme i màster de periodisme. Té publicats 25 llibres, alguns traduïts a diferents idiomes, i és coautor d'una altra vintena. Ha publicat una trentena d'articles científics en revistes acadèmiques. També cal dir que des del 1974 fins a l'actualitat ha treballat en el camp de la persuasió coercitiva i la problemàtica sectària. Com a conferenciant, ha impartit centenars de xerrades i seminaris sobre aspectes socials i periodístics dels que està especialitzat en organismes i institucions molt diverses de tot Espanya i de Llatinoamèrica. Pepe Rodríguez. Bueno, arrima, si no, no sentiran. Toca parlar, diuen, no? Primer, agrair, i és una sorpresa que et donguin un reconeixement al teu poble. Això no sol passar, no és comú. Per tant, us agraeixo moltíssim, felicito els que han rebut també aquest guardó amb aquest acte, i felicito també els nous periodistes que ingressen al Col·legi de Periodistes. Sense bon periodisme no hi ha democràcia. Això ho dic moltes vegades, i ho diré un parell o tres de vegades més aquí. La meva vida professional ha estat entretinguda, tan entretinguda que durant bastants anys vaig haver d'anar amb escorta policial. Però no em queixo. Em sembla que he estat un privilegiat d'una època en la que vam poder fer periodisme. I no sé si ara podríem dir això. No sé si ara comences a fer periodisme, si podria fer el 10% del que vaig arribar a fer. Però en tot cas, la vida segueix, el món segueix, i hem de seguir fent periodisme, sigui com sigui. Avui, aquest matí, he donat la meva última classe presencial a la universitat. Fa 16 anys o por ahí, vaig deixar el món presumptament real del periodisme per entrar o per reingressar al món irreal de la universitat, on he estat fins ara, perfecte, he estat bé, però ja tinc una edat. Per tant, ja val la pena que ho deixi. I el 31 d'agost em jubilo, plego. Fa molt temps, perquè estava a la universitat, que no he estat connectat amb el periodisme diari, amb el periodisme de dia a dia. Però aquesta realitat sense periodisme, sense bon periodisme, podríem discutir què és bon periodisme, i a la millor fins i tot ens posaríem d'acord amb què és. Per mi, només és periodisme allò que està contextualitzat i que està contrastat. Tota la resta és informació, que és una altra cosa. El periodisme és algo molt seriós i tindríem que practicar aquest periodisme seriós al marge de fer informació, que cal la informació. La informació és menjar ràpid. El periodisme és menjar lent, amb digestió lenta i amb coneixements adquirits. És una altra cosa. Aquest matí, com deia, he fet l'última classe de periodisme d'investigació i els alumnes han presentat els seus treballs. A diversos grups, perquè es parla molt de democràcia a les aules, a diversos grups us vaig dir, val, sabeu què ens costa i per què serveix la nostra democràcia? I es van quedar així dient, doncs mira, i vaig repartir uns quants treballs. Aquests treballs era analitzar, i van fer uns macroexcels enormes, analitzar tots els polítics de l'Ajuntament de Barcelona quan cobren, quina formació, què fan, quin patrimoni tenen. Exactament el mateix de tots els nostres expresidents de comunitats autonòmiques. Exactament el mateix de la Diputació.
exactament el mateix de la Generalitat. I han quedat horroritzats. Per tant, alguna cosa han après, i com a mínim han après que si els periodistes controlessin més el món polític, a la millor democràcia tindria una mica més de qualitat, o molta més qualitat. Per tant, insisteixo, sense bon periodisme no podem tenir democràcia. Això és fonamental, per tant, us animo a fer bon periodisme, que és difícil, el periodisme de proximitat, és molt difícil, perquè deixar parir l'alcaldessa de Barcelona és fàcil, no te la trobes al bar. Ser crític amb l'alcalde o l'alcaldessa de Tortosa o d'Amposta o d'on sigui és més complicat perquè te la trobes al bar. Per tant, teniu molt més mèrit fent aquest periodisme de proximitat que no els que van por ahí d'estrells fent periodisme internacional i totes aquestes coses. Moltes gràcies, molts ànims i fins a la propera. Últim reconeixement, tot i així no molt, ni molt menys important, evidentment parlem de la Vera Talarn. Va néixer l'any 1961, quan va complir 18 anys, va realitzar diferents cursos de ràdio a l'Associació d'Emissores Municipals de Catalunya i també compta amb un postgrau de periodisme de proximitat de la Universitat Autònoma de Barcelona. Des de fa 39 anys ja ha estat vinculada a Ràdio Flix amb tasques com la direcció de les edicions informatives o programes culturals com Mercat de Paraules i també programes d'entreteniment. Destaquen els especials per commemorar aniversaris de l'Orfeo de Flix, el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, el Club Nàutic, entre molts altres. A banda de la seva vinculació amb aquesta emissora local, llarga vinculació, també durant 20 anys ha estat corresponsal de Catalunya Ràdio. A més, ha estat secretària de redacció durant 10 anys de la revista local La Veu de Flix. Actualment, Vera Talarn és la cap dels serveis informatius de Ràdio Flix. La rebem amb un fort aplaudiment. Sóc l'última, per tant seré curta. Perquè clar, sí, ja ho he pensat, quin ordre alfabètic. Per tant seré curta, com ha dit el meu company, s'ha dit una mica de tot. S'ha criticat la professió, s'ha dit que s'hauria de fer, però tant, com que és l'última, molt poques coses diré. Però si alguna cosa m'he sentit identificada de moltes de les converses ha estat aquestes manifestacions que heu fet al voltant de l'actual professió i sobretot quan se parla de periodisme de proximitat. Realment sóc periodista de proximitat, ho he fet durant tots aquests anys. Vaig estar fundadora de Ràdio Flix, estic a Ràdio Flix fa molts anys i m'he dedicat des de sempre a fer informació, a contar allò que passava i a explicar-ho i contrastar-ho. I si s'ha de contrastar, quan se parla d'informació local és el que dèiem, no és ni de l'Agència EFE, ni de l'Agència Catalana de Notícies, ni de TV3, ni de res, sinó que ho has de fer tu. I ho has de contar tu en què és. I realment a Flix, a vegades, en tota aquesta trajectòria, m'he trobat en temes que no era allò de dir fas un seguiment d'un ple o d'un tema o fas un programa, sinó temes punyents, que això m'ha fet apropar molt als meus companys periodistes d'aquest territori. I realment els hi he d'agrair perquè sempre me sento molt acollida i molt ebrenca, eh? Tot i que Flix sempre no tenim massa vinculació aquí al sud, sempre tiràvem cap a Reus i Tarragona i Barcelona, però bé, el col·legi de fa 21 anys, quin encert, de fer el col·legi de les Terres de l'Ebre, ja vaig tombar per allà en aquell temps per a crear-lo. Per tant, m'he sentit sempre molt ben acollida i ara ja molt ebrenca. Bueno, dit això, us comentava que molts temes molt locals que sortien pròpiament de l'àmbit local, doncs m'ha fet apropar molt els meus companys de professió, molts estan aquí, i he après molt d'ells també. Temes com tots els héroes del Cross, vagues de fam, els accidents de la nuclear, accidents, encara que diguéssim incidents, eren accidents. La mort dels meus peixos de l'Ebre, us recordeu que vau pujar? En fi, que hem tingut una mica de tot, entre nuclears i químiques, que gairebé que m'ha especialitzat. I dic tot això perquè sempre he pensat que fer periodisme de proximitat era tenir unes espatlles molt amples. No és que te trobis a l'alcalde al cafè,
és que a la veïna que li ha passat un accident també. I si parles d'un accident que ha passat al teu poble, perquè és que comenten, estàs implicada emocionalment i contrasta-ho. I què dius? Vols dir que a un fill d'una veïna del teu poble, no què sé, l'han agafat els Mossos i l'han fotut a la presó per drogues? Hi ha hagut una mica de soroll. Com ho fas? Com ho dius? I ho he dit. He dit sempre tot el que m'he assabentat. I ho he fet de la millor manera que he sabut. I dit això, si avui estic aquí, aquí dalt, és gràcies a la implicació de molta gent, però sobretot vull agrair, primer que tot, al col·legi. Al col·legi per haver pensat en mi i sobretot en Josep. Així que moltes gràcies a tots vosaltres. I després, una mica també a la meva família, no? El meu marit i les meves filles, que han tingut d'aguantar hores de treball intempestives, que no tenim mai horaris de res, sempre estem tombant per tot arreu, i després, el fet, i a tots els meus companys que esteu aquí, molts són molt coneguts, ja tots tenim una edat, que m'heu fet sentir sempre molt ben acollida. Per tant, gràcies a tots vosaltres per fer-me avui passar este bon moment. Moltes gràcies. Enhorabona a totes les premiades i a tots els premiats. Continuem endavant amb l'acte. Després d'este reconeixement, continuem amb un altre guardó molt especial, el Premi Talent 2023, que enguany s'atorga per primera vegada. I per lliurar el premi demanem la presència d'Anna Ferràs, vicepresidenta de la demarcació ebrenca del Col·legi de Periodistes. Bona nit a tots. Avui estrenem, com dèiem, esta part de la nostra nit de la comunicació, una quarta edició on volíem fer este reconeixement perquè ens fa especial il·lusió. Som un territori, sobretot últimament, que parlem molt de retenir el talent, de retornar el talent, de posar una mica l'accent sobre el talent que tenim, perquè si tenim una cosa clara a tots és que tenim talent, a tots els sectors i també al nostre. Per tant, avui volíem sobretot que aquest premi sigui un punt de partida, un primer premi que té nom i cognoms, que ara ho sabreu i desvetllarem, i, però que ha de tenir un llarg recorregut perquè n'hi ha moltíssims més que també se'l mereixen. Veiem sempre a la televisió persones que reben guardons, premis o que estan presentant un treball i acostumem a fer allò de, quan són de l'Ebre, no? De sacsejar qui tenim a l'obra i dir, jo el conec, és d'aquí baix. I hem pensat que el que calia era fer venir aquí baix a la gent d'aquí o als que ja estan aquí, apropar-los a Tortosa en aquest cas, i, perquè el Premi Talent no vol ser una altra cosa que això, posar el focus, com us deia, en els nostres i aprofitar per fer-los les abraçades i els aplaudiments que no senten quan els fem des del sofà de casa, des dels despatxos, des de les redaccions. O com deia una companya del col·legi l'altre dia, que la Núria en és testimoni, per fer-nos besitos, que a vegades també ens fa falta. Avui, com dèiem, el Premi Talent l'entreguem a una dona rapitenca, la Joana Pardos. La Joana és autora i directora de sèries i documentals, llicenciada en Periodisme i Humanitats. La seva trajectòria està molt vinculada a la creació de documentals i sèries i a la creació de programes de televisió. Ha sigut directora i guionista en diferents formats i ha treballat també com a periodista en mitjans com Catalunya Ràdio, TV3 o la Cadena SER, on em fa especial il·lusió recordar que vam coincidir i que jo faig allò de jo la conec i vaig treballar en ella. Els seus darrers treballs, com a directora i guionista han estat una sèrie documental a l'Alexia, Labor Omnia Vincit, a Amazon Prime, o també el documental Bruixes, la gran mentida, que s'ha emès al programa Sense Ficció de TV3. Havia fet la sèrie Radio Gaga, la sèrie pionera sobre dones pioneres de la història, amb dos emeses a Movistar, també la sèrie històrica Dia Cero a Movistar, o El Foraster a TV3, i també Autènticos a la Sexta, així com diferents reportatges per al programa 30 Minuts i Talassa, on també sempre ha posat l'accent en les Terres de l'Ebre. Us hem fet un petit recull de tota aquesta feinada, que és una feina d'excel·lència. L'arròs?
Sí. Y te noto que lo hablas como con mucha pasión. Por supuesto. Yo pertenezco al Delta, formo parte de este hábitat. Y este hábitat está herido de muerte. El Delta está desapareciendo. Parece que hablas de un familiar herido de muerte. Sí, que encima no lo están curando y lo están matando. Estoy muy contenta de que Radio Gaga tenga este premio, porque cuesta mucho en televisión hablar una hora de personas con enfermedades mentales, de personas que viven sin techo, de personas con cáncer, y Radio Gaga lo hace. Y lo hace porque se puede hacer una televisión hablando de estos temas y que sea entretenida, emocionante, emotiva, divertida y, sobre todo, de servicio público. 12 pobles tan petits que sumats només fan un total de 7.619 habitants, menys que la població de Ripoll o la Bisbal d'Empordà. Un viatge inoblidable. Bona nit, Dolor! Bona nit! Bona nit, Pere Mola! Bona nit, Rafi! Bona nit, Cornellà! Bona nit, Codiana! Bona nit, Espanya! Bona nit, El Monter! Bona nit, Borredó! Bona nit, Port de la Selva! Bona nit, Dolor! Bona nit, Sabadú! Bona nit, Benifaller! Bona nit, gent de la Vall Fonda! La cacera de bruixes és un exemple més de la violència. Per què aquelles dones? Per què tantes dones? Alexia can show everyone everything is possible. She is mentally very, very strong. Whatever she does, she will try to do her best. No hay ninguna jugadora en Europa con mejores números que ella a nivel goleadora, a nivel de asistencia. Es una jugadora súper completa, tiene una calidad innata, pero además trabajada. Alexia entiende el juego de una manera perfecta. Cuando tiene que driblar, utiliza las dos piernas. Eso es muy difícil de ver en un futbolista masculino. Això és només una petita mostra del seu treball. Aprofitem per animar-vos a que el reviseu, el recupereu i, si no, el descobriu. I el seu talent ens fa avui poder dir que tenim dos Premis Onda, que no ho he dit abans, a la sala, però són els dos seus, així que, Joana, és el teu moment. M'ha quedat molt xulo això, no sé qui ho ha fet, però m'ha fet molta il·lusió veure aquest resum. També m'ha fet molta il·lusió i m'ha emocionat sentir les trajectòries de totes les persones que han passat per aquí a recollir altres premis. Gràcies per obrir-nos les portes. Crec que és superimportant visibilitzar la feina que heu fet aquí perquè continuen havent periodistes que vulguin treballar aquí, no? O almenys treballar amb temes aquí, perquè els que marxem, com veieu, aprofitem totes les oportunitats que tenim a nivell nacional per tornar a casa i ensenyar el Delta al món, no? O a la part de món a la que tenim accés quan marxem de casa. Em fa molta il·lusió aquest premi, sobretot perquè aquest premi en què fas és el que més t'agrada fer. A mi explicar històries és el que més m'agrada del món i em sento molt afortunada cada dia, no? Cada dia quan vaig a treballar penso: quina sort que tinc de fer aquesta feina que m'agrada tant i que crec que no hi ha res que podria fer millor. I dic que és una sort perquè per les meves mans cada dia em passen projectes amb molt talent, projectes amb molta professió al darrere, amb molt d'ofici, de molta qualitat i que mai veuran la llum, que sempre es quedaran en calaixos, no? És a dir, que hi ha molt talent que no veurem mai, sobretot ara, no? La precarietat dels mitjans, de les empreses audiovisuals, de les productores, de la indústria cinematogràfica en general, fa que quan tens l'oportunitat de tirar endavant un projecte, quan aconsegueixis finalment, després de picar molta pedra, poder rodar i poder-lo emetre, et sents: uau, m'ha tocat la grossa, no? Soc una privilegiada. I dius: ostres, no és la grossa, he treballat molt. Ara aquí veig molts companys i companyes que ens hem trobat en rodes de premsa a hores intempestives, com deies, treballem moltíssimes hores, renunciem moltes vegades a projectes personals
a la família, estan les persones que estimem, ser periodista ara, poder viure d'això acaba sent molt difícil, sobretot per a les dones, crec que encara és una mica més complicat. La prova és que han passat a recollir per aquí molts premis homes, espero que en el futur tinguéssim moltes dones a les que fer homenatges aquí. I la conclusió d'això és que en la nostra feina, malauradament, més que en les altres, té molt més pes el picar pedra, la insistència i la sort, que no pas el talent, no? Crec que en aquest cas jo he tingut sort amb dues coses. La primera, les persones que m'envolten, el meu entorn, no? Treballo amb uns companys que tenen un compromís amb la professió i la viuen una responsabilitat que és molt fàcil fer de periodista acompanyada així. També la meva família, que m'han donat suport sempre per llançar-me a fer tots els projectes que m'han passat pel cap. I l'altra cosa en la que he tingut molta sort és en néixer aquí. Crec que si té una dificultat el periodisme avui és la falta d'oportunitats. I aquí jo en vaig tenir moltes. Crec que és molt més fàcil començar al territori. Crec que és molt més fàcil experimentar, provar, assajar, tenir responsabilitats abans d'hora de vegades, perquè aquí et permeten fer-ho, no? Crec que et pots arriscar a fer coses que a una gran ciutat no t'arriscaries mai. I el risc sempre comporta ficar més creativitat, més talent, més ganes de fer coses noves. Crec que aquí vaig aprendre a fer el que ha marcat tots els meus projectes, no? Ara veient-ho pensava que darrere de buscar històries, no? De darrere de les coses més quotidianes, de les coses més petites, hi ha grans històries. Aquí el repte era saber explicar-les bé perquè ens les compressin els de Barcelona, no? Que sempre estàvem intentant quin tema aconseguíem per vendre'l a fora. Això fa que aquest premi tingui molta part de tots amb els que vaig compartir aquest inici, no? I me'n recordo moltíssim, crec que hi ha un trosset de Sílvia Tejedor i Leonor Bertomeu a la SER, també d'Encarna, un altre trosset de la Sílvia Berbís i el Jordi Calvet a la Veu de l'Ebre, que sempre m'estaven una mica ensenyant, no? a fer aquest ofici. Els que ens trobàvem a les rodes de premsa, avui, que sempre t'estava demanant com pregunto, com faig, no? Tot això. A Santi Valldepérez i a Guillermo Barberà, amb qui vaig fer els meus primers documentals, tot això està aquí i aquest premi també el vull compartir amb tots els que heu fet possible, no? Que comencem, que és el que més costa, i sobretot també al col·legi, perquè al final ara, visibilitzant el talent, d'alguna manera poseu en valor, no? aquesta professió, i en aquest sentit crec que és molt important la tasca que feu les persones que us involucreu en els col·legis, que al final tots tenim molta feina i acabeu dedicant moltes hores per continuar lluitant per la nostra professió, perquè continuen hi havent oportunitats per la gent que comença. Us ho agraeixo moltíssim, perquè per molt que tinguem talent, si no hi ha oportunitats, el talent no serveix de res. Així que gràcies per fer visible el talent. Moltes gràcies a tots. I després d'aquest... Ja dèiem al principi, disculpeu, que la família del Col·legi de Periodistes creix. En els últims mesos són 8 noves incorporacions. En aquest cas serà Marina Pallàs, secretària de la marcació ebrenca del Col·legi de Periodistes, qui farà la presentació oficial dels nous col·legiats. Moltes gràcies, molt bona nit a tothom. És hora de passar ara a la segona part d'aquest acte, la benvinguda als nous col·legiats del darrer any. I és que la demarcació Terres de l'Ebre del Col·legi de Periodistes no deixa de créixer i això ens fa sentir molt orgullosos. Un dels objectius de l'actual Junta és treballar perquè el col·legi sigui la casa de tots els professionals del nostre col·lectiu. Que el sentiu útil i que us aporti tot allò que requeriu. Suport i millores al sector, formació, innovació i, per què no, companyonia i unió en nits com la d'avui. Però aquesta feina no té sentit sense la vostra implicació, per això celebrem que seguim donant la benvinguda als nous col·legiats i col·legiades. I també aprofitem per demanar i que se sumen al projecte a tots aquells que encara a dia d'avui tenen algun dubte. A dia d'avui ja som quasi una vuitantena de col·legiats. Així que, per favor, demanem que pugeu a l'escenari, els que estigueu, per recollir un record a Ruth Turk,
Josep Pitarc. Lídia Labèrnia. Judit Camacho. Caterina Vinyó. Jonathan Guerrero. Viviana Porres. I Paula Reverte. Moltes gràcies. Si voleu, ara baixarem aquí al fotocall. Moltes gràcies i benvinguts a tots. Bé, i abans de tancar l'acte ens adreçarà unes paraules, en aquest cas el senyor Josep Baubí, president de la demarcació de l'Ebre del Col·legi de Periodistes. Bé, bona nit a totes i a tots, és d'aquells dies que un se sent content. I vull agrair la presència, després de la primera va ser l'any 2020, després va venir la que va vindre, del nostre degà, Joan Maria Morros, de la vicedegana, Núria de José i del cap de comunicació del col·legi, Javi Puig. A tots els que esteu aquí, col·legiats, reconeixements, a la Junta de Govern de les Terres de l'Ebre, del Col·legi de Periodistes, l'Anna Ferràs, Marina Pallàs, Oriol Gracià, que està a Escòcia i no ha pogut estar aquí, Jordi Duran i David Benito, i a Rosa García, que està fent fotos allà, responsable de l'aparell administratiu. Gràcies a tots. També a la Sílvia Larcón i al Josep Pitarc, conductors de l'acte, gràcies, ho heu fet molt bé. Als patrocinadors que fan possible les nostres activitats, a Repsol, disculpa la presència del Josep Bertran, que tenia per motiu d'agenda no ha pogut estar aquí, a l'IDC, al Departament d'Economia de la Generalitat, al CAT, al Consorci d'Aigües, al Diputació de Tarragona, al Col·legi de Periodistes de Catalunya i a l'equip de l'Hotel Corona. Als col·legiats i col·legiades, a tots, gràcies. Al gener del 2020, el divendres, més proper a Sant Francesc de Sales, que és el nostre patró, van fer la primera nit de la comunicació amb l'objectiu de fer un reconeixement als periodistes i comunicadors de les quatre comarques i donar la benvinguda als nous membres del col·legi. La pandèmia ho ha frenat tot, encara que vam poder seguir fent un format diferent i amb restriccions a aquest reconeixement. Ara tornem a la idea original. Experiència, joventut i territori són les bases de l'actual Junta que vam començar a treballar l'abril de l'any passat. Aquest any li hem afegit talent. Això està l'Ignasi Vidal per aquí, copia la paraula. Talent, per reconèixer els periodistes que destaquen en la seva feina. Lluïsa Bertomeu, Radio Delta, l'última entrevista que Canal Terres de l'Ebre, me l'han fet jo, la seva entrevista distesa, vam parlar del que vam voler, no va haver guió, no va haver res, i vam passar-ho molt bé. Per tant, t'agraeixo molt que estigues aquí i després ja direm una altra cosa. Josep Garriga, de Gandesa, va treballar al País. Te volem agrair públicament tot el que vas fer, com van fer els Premis Terres de l'Ebre de Periodisme, a Gandesa també, a Carles Duz, que no sé per on està, em sembla que ha marxat, que està per aquí, i gràcies, perquè la Terra Alta també és Terres de l'Ebre. A Carmele Marchante Barrobés, m'agrada dir el segon apellido, perquè tinc gent coneguda a la família Barrobés, periodista i escriptora de Tortosa, que jo crec que s'ha de justificar la teva presència aquí per reconèixer el talent que també tens, ho has tingut, ho tens com a periodista. Vull agrair a l'amiga Amparo Moreno, que ha fet possible que avui estiguessis aquí, dos donasses del periodisme que ahir vam disfrutar amb el teu nou llibre, No me callo, i crec que els periodistes no hem de callar. Per tant, aquesta és la nostra feina. A l'Emèlia Miravall, Dols, la primera veu de Ràdio Tortosa l'any 52, que per motius d'edat no ha pogut estar aquí, i al seu germà Ramon, Ramon Miravall, gràcies Ramon per tot el que has fet a nivell de la professió i a nivell de la cultura de les nostres terres. Aquí vull fer un agraïment especial a una persona que és doctora en Història, Maria Mestre Prat de Pàdua, que ha fet possible aquest reconeixement als germans Miravall Dols.
I vull avançar que el 2024, l'any vinent, celebrarem els 100 anys de l'Associació de la Premsa de Tortosa que va presidir Francesc Mestre i Noé. Maria Mestre i Jordi Duran, castellà, seran els que promouran aquests actes del centenari de la premsa, ara ho farem més gran, a les Terres de l'Ebre. A Josep Parrot, gràcies per vindre, gràcies perquè ens has entretingut i vas fer un programa que es deia Parlem-ne. Sí, Parlem-ne es deia. Crec que és molt important tornar a parlar perquè avui dia no parlem, mos barallem. I a nivell polític també, sobretot, i periodístic també. A Manuel Ramon, un home de ràdio Amposta, de Visió 3, de Canal Terres de l'Ebre, de Canal 21, que hem compartit molts de ratos junts, home de premsa escrita i de tots els actes institucionals que es fan a Amposta. I també va ser membre de la Junta, la primera Junta del Col·legi de les Terres de l'Ebre. A l'amic Pepe Rodríguez, som de la mateixa quinta, feia molts anys que no ens veiem, periodista especialitzat en la investigació de sectes. Gràcies, Pepe, per tornar a vindre a la teua ciutat i estic molt content de veure't. I com no, l'última, està per ordre alfabètic, Vera Talar, història viva de la ràdio a Flix. Havien dit Flix com guix. Jo diria Flix, no, Flix com guix. És iaia com jo i, per tant, hem treballat junts a Catalunya Ràdio. Però ella, la Ribera d'Ebre, l'Erquímia, els nuclears, ja està. Gràcies per ser aquí, el cementeri nuclear, que me recordo que vas estar allà dalt i tu aquell dia no treballaves, m'ha tocat fer-ho a mi, però bueno, molt content. Jo molt content d'haver treballat en tu. I aquesta nit de la comunicació tenim un nou reconeixement, al Talent 2023. Volem fer una distinció, la farem anual o no, depèn, als i les periodistes que creixen a nivell professional i que han demostrat el seu talent més enllà de les nostres terres. Com se va dir al gener del 2020, aquí hi ha molt de talent i l'hem de donar a conèixer més enllà del Coll de Balaguer, que moltes vegades de gaire això no passa. Més enllà del Coll de Balaguer no passa, això és que n'hem parlat. Joana Pardos, gràcies per ser aquí, és de la Ràpita, ja sabem el teu currículum, tan sols dir-te gràcies per fer periodisme de qualitat i que continuïs poder-lo fer, que és important això. I també als nous col·legiats i col·legiades, benvinguts a la casa dels periodistes. Ruth Turk, Josep Pitar, Lídia Labèrnia, Judit Camacho, Caterina Vinyó, Jonathan Guerrero, Vivena Porres i Paula Reverter. Els 8 nous col·legiats i col·legiades que fan que la nostra demarcació arribi als 80 col·legiats i col·legiades que creuen en el Col·legi de Periodistes quan encara no és obligat a estar col·legiat per a fer de periodista, però tot arribarà. Ens espera un any apassionant. Tenim unes eleccions municipals d'aquí 4 mesos. La nostra demarcació té previst els debats a les 4 capitals de comarca, com sempre hem fet. I per això us demano a totes i a tots, i als mitjans de comunicació també, el suport per a poder fer possible aquests debats a Tortosa, a Amposta, a Mora i a Gandesa. Voteu els micros 2022. Sabeu que això és una cosa que fa 18 anys que la fem. I estem a la vostra disposició amb el que faci falta defensant sempre la llibertat de premsa, la llibertat d'expressió i respectant nosaltres el nostre codi deontològic que ha fet 35 anys. Gràcies i bona nit. I ara clourà l'acte i ens adreçarà també unes paraules el senyor Joan Maria Morros, degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Bé, bona nit. Aniré molt ràpid perquè el que suposo que tenim tots gana és precisament d'anar a sopar, de passar a l'altra sala i de poder fer aquelles coses que tant ens agrada, que és poder compartir una taula i explicar les experiències. Us demano disculpes per la... Si en algun moment vaig baixant el to de veu, però és que acabo de sortir d'una grip bastant bèstia i aquesta, diguem-ne, que és l'última de les conseqüències. Perdó, que encara haig de superar. Estem molt contents de poder estar aquí a Tortosa una altra vegada, com recordava el Josep i com recordaven els parlaments inicials fa 4 anys, fa 3 anys, el 2020, aquest va ser el primer acte al qual vaig poder assistir sent degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya, va ser en la primera edició de la Nit de la Comunicació, després va passar el que va passar i avui podem tornar a estar una altra vegada aquí per fer allò que tant ens agrada, que és veure'ns, tocar-nos, explicar-nos les coses cara a cara sense una pantalla al davant i poder explicar les experiències i tots aquells problemes que tenim. Per tant, estem molt contents de poder ser una altra vegada aquí. Agraïment també al Josep per les invitacions que ens han
anat fent a partir del moment en què tenia ja fixada la data per celebrar aquesta quarta edició de la comunicació. Felicitats també als nou guardonats, i a més personalment està molt bé perquè molts són i moltes són de ràdio, que és el mitjà en el qual jo em dedico, i sempre fa molta gràcia veure com la ràdio, que a vegades sembla que és aquell mitjà de comunicació que actualment no se li presta tanta atenció, però que sí que hem vist que hi ha unes trajectòries que realment són impressionants i que s'ha de tenir molt en compte, i a més hem d'aprendre molt de totes aquestes persones que van començar de molt petits, com comentava el senyor Parrot, perquè va anar allà i va dir què és el que puc fer. Així és com molts hem començat, així és com també personalment vaig començar jo a la meva ciutat, que també la reivindicaré, que és Igualada, a la Catalunya Central. Felicitats, per tant, a tots nou. I aquí sí que hi ha d'haver una doble felicitació, que és per la Lluïsa Bernabéu, i us explicaré per què. El Col·legi de Periodistes de Catalunya, a la Junta de Govern, va decidir que aquest any instaurava un acte en el qual es donaria la benvinguda al col·legi a aquelles persones que, pels motius que fossin, perquè no van poder estudiar periodisme, no formen part del col·legi, no són periodistes col·legiats. I vam decidir recuperar una categoria que existeix, que és la categoria de col·legiat d'honor. Una de les persones que ha estat triades per rebre aquest guardó és precisament la Lluïsa. Ella ja sap que el dia 7 de febrer a Barcelona, a dos quarts de nou del migdia, farem un acte en el qual els donarem el carnet com a col·legiat d'honor. Per tant, dobles felicitats avui, Lluïsa. Felicitats també al Premi Talent. Realment, una vegada veus el resum de la feina que ha fet la Joana, és realment impressionant, i està molt bé que hi hagi aquest reconeixement, com comentaves tu i com comentaven també els altres guardonats, per part de la teva ciutat, des de que sigui els teus companys de feina els que te'l donin. I felicitats i benvinguda als 8-9 col·legiats i col·legiades que formeu part de les més de 4.250 persones que formen part del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Aquest és un dels nostres objectius, incrementar el nombre de col·legiades i de col·legiats, i aquí a l'Ebre ara donem la benvinguda a aquestes 8 noves persones, que el que faran és fer més fort el col·legi. I per què ha de ser més fort el col·legi? Que ja ho és. És l'entitat, és la institució que defensa el periodisme, els i les periodistes del país, i que garanteix que puguem fer la nostra feina de la manera com s'ha reivindicat aquí en els diferents discursos que hem escoltat. És a dir, que es pugui fer amb independència, però que es pugui fer bé la nostra feina, que es pugui fer amb el compliment del codi deontològic, del qual aquest any n'hem celebrat a finals de l'any de 2022 el 35è aniversari. Hem de fer bé la nostra feina, i la fem bé, complint els criteris del codi deontològic, perquè d'aquesta manera la gent estarà ben informada, i d'aquesta manera serà com podrem lluitar contra les mentides, que és com a nosaltres ens agrada dir, contra les fake news. La Junta té per aquest objectiu realitzar un pla estratègic, l'hem de presentar en el decurs del llarg d'aquest mes de febrer o del mes de març, en el qual marcarem els objectius de cara a aquest mandat, d'aquest deganat, que acabarà l'any 2026. El que volem és continuar defensant el periodisme, continuar defensant els i les periodistes, que es pugui fer el nostre ofici que tant ens agrada de la millor manera possible, lluitar contra la precarietat i poder fer una referència encara molt més forta per part del col·legi. Per tant, moltíssimes gràcies per estar tots vosaltres aquí, per fer més forta la demarcació de les Terres de l'Ebre del Col·legi de Periodistes de Catalunya, i en definitiva per fer molt més fort el Col·legi de Periodistes. I ara anem ja cap al sopar, que segur que tenim moltes coses per explicar-nos en un entorn molt més tranquil. Gràcies, bona nit. Bé, fins aquí, com deia el degà, fins aquí l'acte d'avui. Agraïm que ens hagin acompanyat en esta nit tan especial. Enhorabona a tots els premiats. Actes com el d'avui certifiquen el bon moment pel que travessa la professió del nostre territori. Crec que tenim la sort que podem tindre l'acte íntegre, i els actuals periodistes, una vegada al mes, hauríem d'escoltar les reivindicacions, els consells i les recomanacions que han fet els premiats avui. Per tant, importantíssim. Desitgem que l'any que ve ens puguem retrobar els mateixos o inclús més. Ara, com dèiem, a gaudir del sopar. Gràcies també al Col·legi de Periodistes per confiar en el company Josep i en mi per conduir l'acte. Un plaer, Josep, fins la propera. I sobretot, abans del sopar, sabem que tenim gana, però passem a fer la foto de família, de la Casa dels Periodistes. Vale, la pot anar cap a les taules.
Sí, es complica més. El periodisme local, jo t'haig dit que és molt important. Jo vaig començar també en el món del periodisme local a la meva ciutat d'Igualada, primer a la ràdio i després a la televisió. Per tant, s'ha de fer un reconeixement exprés al que és el periodisme local. És molt important el periodisme local, sobretot pel tema de la proximitat, que és una d'aquelles qüestions que més bàsiques són per dur a terme la nostra feina, perquè el periodisme local és el que coneix la gent de l'entorn, és el que coneix la gent del carrer, la gent de la ciutat, la gent dels pobles, la gent de la comarca, i que per tant ho pot explicar de primera mà, i és el primer que arriba allà on passen totes les informacions que duen a terme en el nostre entorn més immediat. Per tant, el periodisme local és bàsic, el periodisme local ha de continuar existint, i sobretot tots aquells problemes que té el periodisme local, que són els que té el món del periodisme en general, perquè aquí no podem fer diferenciacions entre nacional i local, hi ha precarietat a tot arreu, s'ha de defensar els periodistes i el periodisme a nivell nacional i a nivell local. Aquí sí que no hi posaríem cap mena d'etiquetes, i el Col·legi de Periodistes és una de les feines principals que té, per no dir-te la principal, és a dir, la defensa del periodisme i dels i les periodistes que exerceixen aquest ofici al nostre país. Siguin l'àmbit local, que potser necessita una miqueta més de suport i una miqueta més de recolzament, o siguin l'àmbit nacional. Però sempre el que és important saber és que el Col·legi estarà allà. El Col·legi de Periodistes de Catalunya té la seu central a Barcelona, però està descentralitzat, és a dir, tenim les demarcacions que no només estan a les altres tres capitals, a Tarragona, Lleida i Girona, sinó que també estan en realitats molt concretes. L'Ebre es va crear ara fa una miqueta més de 20 anys, era absolutament necessari que hi hagués la demarcació de les Terres de l'Ebre, perquè aquí hi ha una realitat que sols la coneixeu vosaltres i que sempre és una miqueta més complicat des d'altres llocs que es pugui dur a terme. Igual amb la Catalunya Central, que és la zona d'on jo soc, on amb la seu central a Manresa, però també amb presència i sobretot amb una cosa que hem anat aprenent que hi ha hagut aquí, és a dir, que ha estat una mica l'exemple de les Terres de l'Ebre, no? Que és que les quatre comarques que el formen totes s'ajuden les unes a les altres i totes actuen com una unitat. Això és el que hem hagut d'anar aplicant i el que s'ha anat aplicant també, aquest exemple, a altres zones, com per exemple a Catalunya Central, com per exemple a Girona, Tarragona, Lleida i també, en la mesura del possible, a Barcelona i a les comarques que hi ha al seu entorn. Sempre és una miqueta més difícil perquè el volum de gent que hi ha allà és bastant més elevat, però l'exemple que es du a terme aquí, amb unificació, amb treballar conjuntament, amb donar la mateixa importància a les quatre comarques que formen la demarcació de les Terres de l'Ebre, és el mateix que hem hagut d'anar aplicant i que hem aplicat a la resta de demarcacions del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Sobretot hem de tenir molt clar que una cosa són els mitjans de comunicació i l'altra són les xarxes socials, que no són un mitjà de comunicació. Aquí hi ha diferents aspectes que ens preocupen al Col·legi de Periodistes de Catalunya, que són, d'una banda, la ràpida difusió de les mentides, de les fake news, perquè els periodistes actuem en base al codi deontològic, els periodistes vam fer la nostra feina i treballem a través de mitjans de comunicació que a la vegada defensen i actuen en base als criteris del codi deontològic. El que hi ha a les xarxes socials ens serveix molt als periodistes a l'hora de fer la nostra feina, però no són un mitjà de comunicació. I una de les qüestions bàsiques que hem de dur a terme és aquesta lluita contra les mentides, contra les fake news, que es fa a través del programa Premsa a les Escoles per donar educació mediàtica, en principi, ara, als estudiants de secundària d'uns 70 instituts que hi ha a Catalunya, però nosaltres el que demanem des de fa molt temps és que això sigui una assignatura obligatòria a tots els instituts de Catalunya. Això d'una banda. I de l'altra, que pugui arribar també als casals de la gent gran o als centres cívics, perquè aquest altre col·lectiu de persones que tenen un accés molt fàcil a través d'internet a les xarxes socials, que sàpiguen diferenciar que això no és un mitjà de comunicació i que el que hi ha allà són no notícies, sinó que són informacions o que són escrits en els quals se'ls ha de posar sempre molta cautela a l'hora de donar-li cap mena de credibilitat. Jo les guardo, encara m'acaba. Perquè alguna vegada per si faig una xerrada...